Antoni Moreno, assessor tècnic docent de la innovació educativa del Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya i president de l'entitat sense ànim de lucre Revolot Team. Una de les coses que fem és muntar un esdeveniment que es diu Revolot, però que és molt més que un esdeveniment, és, diguéssim, el lloc on culmina tota una feina feta durant tot l'any, durant tot un conjunt de persones, no només d'Olot, ni de Barcelona, ni tan sols de Catalunya, vull dir que, sinó fins i tot persones de la resta de l'estat espanyol i persones vingudes de fora. Enguany teníem una il·lusió que era poder presentar un nou software educatiu, col·laboratiu, lliure, que ha estat fet entre professionals a nivell mundial de diversos països, entre els quals hi ha tant del continent americà com del continent europeu. Tot i que el treball aquest es fa de forma telemàtica, gràcies a les eines que existeixen avui en dia, sí que hi ha una part, vull dir que importantíssima, que és la de reunir l'equip i poder treballar per posar en comú el que s'ha fet durant molts de mesos. I ha estat aquí quan es va ocórrer que Faber, l'estada aquí a Faber, podia ser una gran oportunitat. Vam fer una crida a experts mundials per treballar amb el tema aquest de la robòtica, però amb eines lliures, i vull dir que el resultat ha estat impressionant, i és que aquí a la ciutat d'Olot, a la residència Faber, ens hem reunit experts a nivell nacional com internacional, s'ha presentat unes eines educatives i ens hem tornat a reunir diversos experts, en aquest cas, ja més del món educatiu, per utilitzar aquestes eines educatives i fer la transferència a la resta de la comunitat. Per tant, podríem dir que els objectius que pretén Faber dins de les seves estades, en el nostre cas, han sigut fantàstics perquè coincidia amb el que necessitàvem. Un lloc de reunió on tinguéssim molt de matèria grisa, que posés coses en comú i que passessin coses com la de poder presentar una eina a la comunitat educativa.